Ja han acabat l'etapa escolar i ara toca posar-se a treballar. Són els exalumnes de l'Escola d'Educació Especial Paideia que han inaugurat aquest taller ocupacional. Per fer l'adaptació més fàcil han mantingut el lligam amb l'escola. Les famílies de Paideia volen aquesta continuïtat. Hi ha una sèrie de mestres de Paideia que per tenir els usuaris continuïtat del que han conegut fins ara van venint aquí amb les seves hores lliures i eh, ajuden també, ajuden l'equip. El Pol és un dels usuaris del taller. Venim a treballar, pues venim a fer llenguatges en, en català i en castellà. A mi m'agrada molt el taller creatiu perquè és una cosa molt, molt agradable estar amb els companys. B, ja -E. la tens? Aquí al taller treballen dues àrees. Una és la d'ajustament personal, on fan reforç d'assignatures com llengua o matemàtiques. També treballen una vessant terapèutica i ocupacional on desenvolupen, sobretot, activitats manuals. Els objectius són... Que la persona, l'usuari, pues, assumeixi la seva pròpia autonomia, um, generi doncs, més independència d'acció no? I, i, i pugui desenvolupar-se en la vida adulta no? pues doncs amb els requeriments que això demana. Aquest curs hi ha 22 usuaris, però volen que aquest espai creixi i l'any que ve ampliaran el nombre de places.